Doncs benvinguts de nou a la tertúlia de Ràdio Ciutat, de la tertúlia en confinament o un nou format, ja no sé què dir-ho, perquè en aquests moments això li trobem certa diversió. Ara què farem? Les tertúlies sense vídeo? És una llàstima. I en principi, doncs, seguirem provant. O les tertúlies, per exemple, presencials, sense que comptem amb la presència de l'Iñaki, que el tornàvem a recuperar amb aquest format pel salt amb tots. Als oients, gràcies per escoltar-nos i veure'ns, i als nostres tertulians, gràcies per la confiança, com sempre. Saludem Iñaki Vázquez, què tal, com estem? I des de Madrid. Doncs bé, estem bé, la cosa va avançant en el sentit de recuperar certa normalitat. El que no es recupera és la normalitat i el sentit comú polític, per això suposo que en parlarem avui. Avui segur que en parlem. I també saludem a l'altre contertuli del programa d'avui, el Lluís Gibert. Lluís, com sempre, des de Reus. Estem a prop, a més, tu i jo estem a prop de casa. Però, sí, estem a prop. Tenim... Què tal? Bon dia. Com va tot? Bé, en fase 1. Ja em faig la fase 1 al damunt. Exacte. I el pròxim ja veurem on la fem. Avui, com els que ens acompanyen, els tertulians, són de fina ironia tots dos, hem de fer una tertúlia que jo cada vegada tenia ja ganes de fer aquests dies, perquè em mou terriblement la idea de la nova revolució del barri de Salamanca a Madrid, i això ens ho explicarà l'Iñaki, perquè ha sigut testimoni fins i tot dels fatxes o la gent de rates. No sé, és que ara igual he sigut incorrecte. Però la qüestió és que unes caçalonades, unes manifestacions, uns arguments fantàstics i meravellosos, bé, per dir alguna cosa, i bé, això de l'estat espanyol, que això el passarem després del Lluís, és molt divertit. Si no fos que és realitat. Clar, si no fos tràgic, seria per riure, però és que és tràgic, des del meu punt de vista. I el que sobta, potser està en la nostra psicologia, també com a catalans, en el sentit de pensar-nos que la realitat a vegades vivim una certa ficció, en aquest sentit, a vegades les crítiques tenen una part de raó, i pensem que el fatxerio és una cosa residual, petita, i ahir vaig sortir a caminar per fer esport i per no embogir, perquè clar, no soc que embogeix. I, hòstia, és que estan disseminats per arreu, i amb les cacerolades, i amb els rellotges megacars, i amb els pals de golf picant les senyals. Aquests pijos han pres a l'espai públic, com feien la gent tradicionalment d'esquerres, és el 15M fatxa i pijo, però estan... A veure, vull pensar que és una minoria, però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I, bueno, clar, visco a Madrid, però fins ara, fins abans de la pandèmia, jo sempre deia que a Madrid jo em relacionava amb la gent més macatona, perquè també existeix aquí a Madrid i a més és molt xulo. I tant. Madrid és una ciutat molt interessant en aquest sentit. Però, clar, ara veus un munt de balcons amb les estanqueres, xiquet, que no acabo d'entendre per què pebrots la treuen ara, i picant com a descosits a les caceroles que deuen ser d'aquelles cares, clar. No ho sé, és terrible. A mi em sembla que, bueno, suposo que han canalitzat una mica el descontent i que la gent està una mica cansada d'estar tancada, que en alguna mesura ho puc entendre, però llavors ho canalitzen cap al fatxerio, perquè els hi surt, ho tenen dintre. Escolta'm, és que no sé donar una altra explicació, la veritat. I el Lluís què ens parlaria d'això? Perquè el Lluís és un fi observador de la realitat social i amb una ironia que ja sabem també, no? Però jo, més que una anàlisi de la situació, el que voldria és preguntar què demanen, no? Perquè, o sigui, jo trobo, aviam, bueno, que ara descobreixin que tenen dret a manifestar-se, ja ho trobo bé, perquè estan abraçant el que serien els drets fonamentals. Llàstima que ho exercitin en un moment una miqueta, que han de fer manifestacions a 2 metres, amb una separació de 2 metres. Però bueno, jo sí hi ha una reivindicació noble, justa, que requereixi saltar-se l'estat d'alarma i requereixi sortir al carrer pel que faci falta, jo
li dono absolut suport, però és que jo voldria saber exactament aquesta gent què demanen. És que és un Què discurs... demanen? Anar a jugar al golf o què volen, no? No ho És sé. un discurs molt ranci i és un calaix desastre de contra el gobierno social comunista, que ja només aquesta qualificació ja és allò, m'esgarrifo. Contra el gobierno social comunista, separatista, independentista i antifeixista. O sigui, fot-li que és d'arreu, no? Tot amb un calaix. I llavors és, bueno, xatos, però aquest govern ha sortit de les urnes. I jo me l'aplico una mica a la gent més d'esquerres o progressista. Espero no tenir que fer manifestacions contra que hagin diputats de Vox al Parlament de Catalunya. Fem-ho abans. Després és una arrocada. Fer-ho el dia després, com vam fer a Andalusia, gent que m'estimo i que m'aprecio, d'anar-se a manifestar perquè hi havia diputats de Vox, foteu-s'hi la manifestació, perdoneu, al cul. S'ha de fer abans, això. Després no té sentit, ni té... Bueno, es poden manifestar, òbviament, però no té lògica. Llavors, aquesta gent, ara, el fatxerio és que dimiteix aquest govern socialcomunista, independentista, perquè resulta que ara els catalans, segons ells, tenim molta influència al govern d'Espanya. Jo flipo. Exacte. No, està molt bé. No, per això, no, és d'una indefinició que jo ho trobo molt sorprenent, en el sentit aquest que dius, a veure, que ja ho sabem que no estàs d'acord amb aquest govern, això ja ho sabem, no? Vale. Ja heu anat a votar i teniu una representativitat parlamentària i podeu fotre allí el que vulgueu i jo entenc que al carrer doncs és per anar-hi quan tens una reivindicació que al final ningú te la recull, no? És a dir, el poble surt al carrer quan els polítics no hi donen una solució, però és que en aquest cas demanar que el govern separatista, comunista, demanar que pleguin, però és que si acaben d'haver-hi unes eleccions. A mi que em diguessin, no, és que volem passar a la fase 3 i ningú ens fa cas. I escolta'm, sortim al carrer que volem a la fase 3. Bueno, estàs més o menys d'acord, però és una reivindicació i té un sentit. Però és que de veritat que és com molt psicodèlic tot plegat, perquè surten amb la cassola a protestar contra el govern. Dius, vale, però exactament quina és la reivindicació, no? Trobo realment molt divertit. Realment, el que sí que és veritat, i deixant una miqueta el to de broma, el que sí que és veritat és que jo, que per qüestions familiars vaig a Madrid com a mínim una vegada a l'any, però no és perquè hi vagi, sinó perquè és conegut, i és que, diguem-ne, aquesta tensió de les dues Espanyes, no? A Madrid es nota molt, no? És a dir, hi ha els fatxes afèrrims i després hi ha els progressistes, no? I realment són dues posicions que van a totes, o sigui, van a mort, no? Quan un és d'una facció, allò ho porta fins a les últimes conseqüències. I suposo que en aquest context doncs, apareix aquest tipus de disbarat, no? En certa manera, però que sí que la cultura política, sobretot a Madrid, perquè, evidentment, és la capital de l'Estat, no? És on hi ha el poder, no? La cultura política és molt radicalitzada, no? En aquest aspecte, i suposo que en aquest context és que apareixen aquest tipus de fenòmens, no? Que, per exemple, sisplau, que no serveixi com a precedent, però a Catalunya tenim tot un ventall de possibilitats ideològiques que han anat canviant, òbviament, al llarg del temps, però tenim com una dreta més democràtica, no? No vull ni defensar-ho, però... No, però ja ens entenem, sí, no, és cert. Amb molts matisos, però és que a Espanya no existeix, això. Una dreta democràtica, raonable, que es pugui parlar, que tingui un discurs... No existeix. No existeix. Llavors és... Bueno, clar, és allò que t'has d'enfrontar. Els pols són molt més extrems, no?, en aquest sentit. Ja que parlem de la dreta espanyola, sí que a Madrid, i estic d'acord amb el Lluís, també viatjo algunes vegades a Madrid, a l'any més d'una vegada segur que hi acabo anant, i té aquesta qüestió, no?, que és aquesta dreta castissa, que li dic jo, que és una dreta fonamentada directament
amb postures antidemocràtiques, perquè ells comenten la dreta als espanyols, i clar, ells creuen que és així. I no només m'hi trobo a Madrid, hi ha altres llocs de l'estat espanyol que encara visito amb més freqüència per relacions familiars, com és Santander, no? Que a Santander es respira l'aire fatxa a l'ambient, és a dir, arribes i respires i notes un ambient de fatxeria brutal. Bueno, després queda rematat i confirmat quan encara en aquests moments tens carrers com la calle de la División Azul, i van canviar el nom de la plaça de l'Ajuntament, perquè es diu així ara, però fa 4 dies comptats es deia plaça Francisco Franco. Però, clar, tombant pels carrers del centre que tenen noms als il·lustres generals de l'època gloriosa de l'estat espanyol i del seu feixisme. I, clar, la gent ho viu amb normalitat. I llavors sí, hi ha aquesta sensació del recalcitrant de la dreta a l'estat espanyol. L'únic que els fa simpàtics a vegades aquesta gent és que són una mica còmics. És l'única raó. Però realment, de còmic no... Són patètics. Sí, però l'única cosa que té és que ni és còmic ni és patètic, sinó que és una qüestió prou perillosa. Però clar, a vegades la caguen tant, no? I diuen coses, no sé si heu vist les declaracions aquest cap de setmana a la Sexta, no? De gent de lo que deien, que dius, bueno, però aquest senyor sap on vivim, sap com funciona això dels virus i com s'escampen i donen unes raons estranyes. I ja no diem la gent que li treu connotacions religioses, que llavors ja és per un pollastre absolut, no? Però una raó és que al darrere d'això hi ha, en català es diuen portaveus, però m'agrada molt, en aquest cas, el terme sud-americà. Són voceros d'ells, no? Hi ha un munt de mitjans de comunicació que són els seus voceros del que diuen. I dic el terme sud-americà perquè sempre m'ha agradat molt la paraula vocero per aquest tipus de personatges, no? Que diuen el que han de dir i que segueix la seva línia sense cap tipus de raonament ni comprovació exactament de les dades, sinó que es menteix per al bien de tots, deu ser, no? O alguna cosa així. Però és que la política s'ha transformat en una cosa com de hooligans, no? Jo recordo, jo vaig créixer, en el món de la política a Reus, a Catalunya, amb un munt de matisos, no? I les radicalitats, segurament fui també de l'època de joventut, doncs te trobaves amb tot un seguit de matisos, de converses, d'aprendre, a dialogar amb el que és diferent amb tu. Però és que és com anar a un partit de futbol contínuament, no? I ahir ho recordava, i no sé si és oportú canviar de tema o no, veient un vídeo del funeral de Julianguita, cosa que, bueno, jo em vaig posar molt trist per d'aquest personatge, polièdric i a vegades polèmic, però, bueno, ha estat un personatge important a la política espanyola, però en el seu funeral, i això passa sovint, la gent aplaudia, i jo pensava, però bueno, per què hem d'aplaudir en un funeral, no? És que hem transformat tot com una espècie de show que hem d'aplaudir. Aplaudir en un funeral, què significa? No em queda clar. Sí, és xocant. Sí. No, em xoca, això. El respecte, hem de fer tot un espectacle de hooligans i la política està sent... I la comunicació també és això. Si no hi ha matisos, no hi ha espai crític, és suport i ja està, de los míos i au. Sí, allò, eres de los míos o no eres de otro, no? Aquesta postura és molt perillosa perquè arriba, perquè la vida, normalment, i aquí, mira, hi ha dues persones, i en aquest cas també m'incloc jo, que som bastant crítics sempre amb el poder, no? I no ens agrada gens les disciplines de partit, perquè els que estem aquí, els tres ho coneixem bé, no? Ni ens agraden les postures fetes i aquest tipus, perquè tot se pot posar en dubte. No hi ha cap cosa que sigui la veritat absoluta i només faltaria que ho fos. I això sembla ser que no encaixa en un sistema polític, això que dèiem, d'amiguisme i de hooligans, de partit de futbol. És que, al fi de tot, jo crec que una part de la política
té aquesta cara del futbol, no? Ets del meu equip i el que diguis va a missa. Doncs no, perquè ens hem de posar en dubte amb les coses. Seguint amb aquesta línia, i com avui tenim els dies que tenim, per cert, fa un dia esplèndid a la ciutat de Reus, avui mateix, hi ha una qüestió que volia parlar amb vosaltres, que sou més reflexius amb el que passa, és que voldria que em jutgéssiu una mica la política que s'està fent cara a la galeria, no? Les representacions, perquè ara sembla que l'estat espanyol ha pres aquesta postura de fer-li cas al president de la Generalitat de Catalunya. Però clar, que fins i tot va sortir el president autonòmic de no sé quina comunitat autònoma dient que potser Torra era el que tenia el cap més sensat, no? I jo crec que això no és perquè el Torra sigui una persona més sensata. Jo realment ho crec així, que ni ho sabia, sap, no sap, però sí que s'ha unit a un comitè d'experts que a més coneixem les cares, no? Dels metges i professionals, cosa que a Espanya no els veiem. Bé, sí, veiem aquells de les medalles, no? La Guàrdia Civil i la Policia Nacional, amb, com li diuen allò, xorreres de medalles. I voldria veure com heu vist des de la vostra postura, que sempre és crítica, aquest posar en escena i aquesta diferenciació de fer les coses, no? Jo crec que sí, que hauríem de conèixer els comitès assessors, perquè al final tot han de ser els que ens donen la raó. I això a l'estat espanyol no ho veiem, a Catalunya sí, perquè tenim uns noms molt concrets que estan al darrere d'intentar frenar aquestes crisis que, malgrat tot, crec que per culpa de la gent el compliment no és del tot perfecte, per dir-ho d'una manera suau. No? Bé, jo el que... en referència a això que dius, voldria fer un matís. No? És a dir, a Catalunya tenim una cultura política semblant o idèntica a Espanya. No? El que potser és veritat és que existeixen més matisos. I això forma part una miqueta també de la idiosincràsia del poder que hi ha aquí. No? És evident que a tots els llocs on hi ha poder, aquest poder reflecteix la tradició de la història fins a arribar a aquell lloc. No? I, per tant, l'exercici del poder es fa d'una forma diferent a Madrid que a Barcelona. No? És evident. Però el sistema polític és idèntic. I en aquest sentit, vull dir una cosa, és a dir, la gestió que s'ha fet aquí de tot plegat també ha sigut un desastre. També ha sigut un desastre. Quan la culpa no era de Madrid, perquè això va arribar un moment en què tot era culpa de Madrid i amb això es van cobrir les esquenes, però fins que no va arribar aquest moment, aquí tampoc no es va fer bé. I es va fer tot mirant una miqueta de cara a la galeria. No? Això que deies tu ara, entroncant una miqueta amb aquesta qüestió. El que es fa aquí, bàsicament, és analitzar si aquella política et dona rendiment o no et dona rendiment electoral. Més que no pas si realment aquella política és efectiva o no. I ara amb aquesta pandèmia ho hem vist molt clarament. Com les aparicions públiques d'uns i altres en tot moment han tingut en compte el que ells pensaven que seria millor els efectes de transmetre una determinada imatge. Més que no pas anar al fons de la qüestió. Per exemple, ara em fa gràcia a nivell espanyol que sembla que avui o ahir ja deien que farien controls als aeroports, no? I que al final ara descobreixen una cosa que és tant de sentit comú, descobreixen que la major part de transmissió de la malaltia es produeix per culpa, en aquest cas, dels grans mitjans de transport massius, no? Aeroports, estacions de tren, etc. No? Clar, lògic. Però és que això ja es deia, això el primer dia quan es deia que tanquéssim, és a dir, que Madrid tanqués Madrid i que no escampés el virus, ells deien que el virus no és una qüestió de territoris, sinó que és una qüestió
el virus no entiende de territorios, d'acord? I ara sí que entiende de territorios, perquè ara sí que estem aplicant correctament les mesures. El que passa és que en aquell moment els hi convenia, políticament, vendre aquesta imatge d'unitat, de centralització, etc. Senzillament, ells fan un càlcul de quin és el rendiment electoral i de quins són els interessos superiors que garanteixen o que mantenen amb les seves polítiques. No és un càlcul real de quina és la situació. I aquí, evidentment, quan no tens poder, el més fàcil és mirar Twitter i dir, mira, perquè al final que deia el Torra és el que es diu a Twitter una setmana abans. I sí que després hi ha un grup de científics, hi ha un científic que això està bé, això no s'ha de treure el mèrit. Al final t'has d'escoltar també una mica els científics, t'has d'escoltar els tècnics i fent una mica de... Tampoc no has de fer tot el que diuen els tècnics, perquè al final, si haguéssim de fer tot el que diu l'Oriol Mitjà, que està molt bé, jo me l'escolto molt i crec que se l'ha d'escoltar, però tampoc no podem fer tot el que diu, perquè si fem tot el que diu potser acabarem tots bojos, no? Una mica. Però, bueno, que efectivament, en el moment en què ja comences, en el moment en què escoltes el científic, ets més capaç de plantejar una sèrie de solucions que segurament són les més adequades. En resum i en definitiva, efectivament, estem més pendents moltes vegades de la imatge, del que es transmet, de si allò... O sigui, jo, per exemple, posar militars a donar les hores de premsa, jo no ho entenc, però jo estic segur que això ells han fet un càlcul i han fet una valoració de què és el que volen veure els espanyols. Perquè tontos no ho són, tampoc. Escolta'm, tontos no ho són. Llavors, deuen haver pensat que això era el millor, perquè em diràs tu aquell senyor que deia que havien requisado no sé quantos limones, diràs tu si allò té algun interès, si allò té alguna eficàcia. Allò no sabria per res, però allí estaven. I aquest és un mal molt important. I per acabar, al final, el que es demostra és que el model alemany és el que ha tingut més èxit. Jo no sé si la Merkel sortia amb militars o com sortia o deixava de sortir, no ho sé. Però que han fet el que s'havia de fer és evident i que no han calculat tant el cost de la imatge, sinó que han calculat més com s'havien d'afrontar els problemes. És bastant evident que crec que el nivell alemany, jo crec que de tota aquesta crisi, és el que surt reforçat. Sí, és que jo penso ara ser molt políticament incorrecte i segurament molts estudiants igual se m'atiraran a sobre si m'escoltessin, però és que els politòlegs han fet molt de mal en aquest país. Perquè, hòstia, és que és màrqueting. ¿Se recuerda la primera rueda de prensa del Pedro Sánchez de hemos movido la cantidad de dinero más grande de la historia del país? Pues era mentida. Literalment mentida, perquè eren 15.000 milions d'euros. No eren els 100 i pico mil o 200.000 milions d'euros que deia, que eren la majoria per avals de préstecs que, per cert, no estan funcionant bé i no estan arribant a molta gent que ho necessita. Ni tan sols això. I, clar, el problema és que quan tu governes de cara a la galeria en gran mesura, pots arribar a fer polítiques que jo no vull ser demagog, però amb el que està caient i amb el que ha caigut, són polítiques que podríem dir criminals, perquè es poden transportar a nombres de persones infectades i persones que moren. Llavors, ha d'haver un mínim de rigor amb això. Llavors, clar, el fet que a les rodes de premsa d'Espanya hi haguessin militars, a nosaltres ens sobta molt, no té cap mena d'utilitat, però sí que la té. Nosaltres no la veiem, però sí la té. La té per la resta d'Espanya. Perquè encara que sembli impossible, són cossos que tenen prestigi a Espanya. Oi que sembla impossible? Doncs ho és. Llavors calma la gent, hi ha com un estat d'ànim col·lectiu, veure a la Guàrdia Civil, que té molt prestigi, és increïble, i els militars, encara que diguin rucades com les que van dir. Perquè van dir, bàsicament, rucades, però tenia un sentit col·lectiu. I si es fixeu, el nivell de conflictivitat, quan han passat els polítics, els tècnics més endavant i han tret els militars, ha pujat. És que
Però això és el país que tenim, el país, l'estat que tenim, no? I respon amb aquesta cosa del màrqueting, però que al final no trobes respostes. Però, a veure, jo des de fora, no? Segur que Catalunya s'ha gestionat malament. Però, per exemple, a mi que un conseller i un president de Catalunya, de la Generalitat, digui hem fet malament el de les residències, això no salva cap vida. Però a mi em dona un punt de... Bueno, hi ha un marge en què em puc confiar. Com a mínim hi ha un reconeixement de que ho ha fet. Perquè és obvi que ho han fet malament. Però és que a Espanya no s'ha fet res malament. No hi ha cap mena de reconeixement. I això m'espanta molt. Això potser és un tema que segurament, perquè les dades seran cruels, i quan s'ajuntin totes veurem la magnitud de la tragèdia, no? Com deia el Quim Monzó, perquè veurem, no sé, unes dades que ens faran molta por, com per cert, no? Allò que dèiem, hem de pensar i repensar com tractem a la gent gran en general, què són les residències i en mans de quins sectors privats les deixem, que també és important, perquè tenen noms i cognoms, també. I, clar, tot això és un tema important. Per anar acabant, canviem de tema, ens movem amb el mateix, però seria el futur. La política de la gestió del futur és la cosa que li posaria un 0 a tots. Perquè sí que sabem, i ho reconec, i tinc el meu senderi per reconèixer-ho, de que sí que és molt difícil endevinar o fer prediccions sobre l'actual situació. Però realment és que el futur no existeix, perquè de la manera que ens el presenten la classe política igual a Catalunya que a Espanya és una fal·làcia. I, a més, es nota que ens estic dient això perquè no sé què dir. I això és la sensació que molta gent tenim, no? A vegades, que dius, home, és que com a mínim veneu-nos la moto una mica millor, no? Veneu-nos una mica, doneu-nos alguna cosa d'esperança. Però l'esperança que ens donen és estranya, i sobretot amb l'espasa de Damocles que cau sobre de que la tardor o entre la tardor de l'any que ve potser hagi o torni un rebrot amb la baixada de temperatures, no? I això ho veig que està molt... Jo, com a mínim, us ho dic en sèrio. Després de mirar i remirar, no? Notícies, informacions, ningú sap com anirà. I això crec que és molt preocupant. Què en penseu per anar acabant la tertúlia d'avui? Per anar acabant. Jo crec que hi ha dos factors. Un, el que hem comentat fins ara, que el que hem comentat fins ara no és un tema baladí, és a dir, al final la cultura política queda emmarada d'aquesta pàtina de superficialitat, no? I d'accions purament de cara a la galeria. I això que vol dir que els gestors polítics s'han acomodat al llarg dels anys no a fer política, sinó a fer màrqueting. Llavors, i ara és un moment en què segurament s'ha de fer política. I ara, perquè en els moments en què entrarem, de crisi, etc., i no sols amb la crisi que ens ve, sinó que arrosseguem encara rèmores i arrosseguem encara seqüeles de les crisis anteriors, ara és quan entenc que les ments clares i les més diguem-ne, que tinguin una visió més política i més clara de tot plegat, serien les necessàries. I no hi són. No hi són, perquè el que hi ha són gent que surt a les fotos plorant, no? I això és el que li agrada a la gent, i per tant aquestes persones tampoc no sé, o així, no? Surten així fent-se la verge de l'empenta, no? Clar, aquestes persones no estan preparades. No estan preparades per afrontar el que ens ve a sobre, no ho estan. Per tant, això serà un hàndicap. I el segon punt en referència a això és que quan dius, Jordi, que no hi ha... Home, futur no hi ha, el que crec que vols dir, jo també coincideixo, és que no hi ha model de sortida, no? Perquè és una cosa absolutament nova, no? Una pandèmia d'aquest tipus, doncs no sabem com... O sigui, parar el món durant 2 mesos, diguem-ne, en l'entorn del sistema capitalista que tenim implementat, no sabem això quina conseqüència pot tenir. Per tant, és una incògnita que
que realment es fonamenta en això, en que no hi ha model. I per tant, això ens aporta tot una gran incertesa. Sí, és que no hi ha model, però siguem molt greu, no és només pels 2 o 3 mesos que tot això estarà parat o semiparat, sinó que haurem de reinventar què significa fer turisme, que ocupa un paper en l'economia, en la sociabilitat, en l'estructuració de les nostres vides importantíssim. Haurem de repensar com pensem l'oci, perquè Madrid, si té una cosa xula, moltes coses xules, és que pots anar a qualsevol dia del món, a bars, a restaurants, hi ha ambient, Doncs això s'haurà de repensar, però a Madrid hi ha arreu, no? I la cultura, haurem de repensar la cultura, perquè per mi jo penso en esdeveniments culturals i l'altre dia reflexiono en pensar, hòstia, en gran mesura penso en events massius. I jo crec que això, òbviament, no es produirà fins que no hi hagi la vacuna, però ara mateix dubto si després se reprendrà en la mateixa mesura. No tinc clar si quedarà incorporat en nosaltres un racó de protecció davant de coses que puguin venir, com una ferida, com una nafra que queda en el subconscient col·lectiu. Llavors, haurem de repensar moltes coses i la veritat és que, per no posar tot amb els governants, suposo que això ho hem de pensar també a nivell de societat. No és fàcil pensar com serà tot això, perquè això ens han construït com a individus i com a societats. Llavors, repensar-ho és, per exemple, Sant Jordi. Hòstia, com farem un Sant Jordi, no el d'aquest any, l'any que ve, amb alguna mesura perquè quan hi hagi la vacuna no estarem el dia següent tots vacunats, perquè això és una altra. La gent és la vacuna, ja veurem quan es vacunem tots. I si funciona, perquè coneixo un mogollon de gent que la vacuna de la grip els funciona al revés. Espero que no sigui el cas, no? Vull dir que la medicina té a aquest nivell. Llavors, com farem un Sant Jordi? No? I com un Sant Jordi, com tantes altres coses, no? Vull dir, bueno, ja veurem. No sé cap on està el futur, però també sé que quan no es diu i no es dibuixa el futur, això no és neutre. Sempre hi ha relacions de poder que sempre surten uns guanyant, això està clar. Sí que està clar la qüestió que encara algú es compra cap a casa seva i els que són més poderosos es compren més, no? Com si diguéssim, nosaltres es comprem una escombra i ells ja ho fan amb una excavadora, com se digui, no? I aquí és una relació, si no, per exemple, tenim un cas molt evident, el sistema bancari, amb una crisi econòmica, com es va comportar, i l'èxit que han sortit ells, la gent no. Dit això, si ho veieu bé, tanquem aquí la tertúlia de la jornada d'avui. Ha estat tot un plaer, tant a l'Iñaki com al Lluís, i us emplacem els oients, a vosaltres els oients, a seguir la nostra programació, que ja sabeu que ara, no sé per què, però al final és més variada del que ens creiem. Iñaki, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre. I Lluís, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots dos. Un plaer. I també és un plaer. Fins la propera i adeu-siau. Vinga, adeu. Sí, adeu.